l'audició de 4 cordes i música. Recordem que no es poden fer fotos ni vídeos. Començarem amb els alumnes de tercer de 4 cordes i tercer de música, que interpretaran la cançó Un senyor de l'Autoria. Ara toca el torn dels alumnes de quart de 4 cordes. Interpretaran la cançó Camí de cavalls.
Ara seguirem amb els alumnes de 5è de 4 cordes que interpretaran la cançó L'amo de su calabazo. continuació, ara toca sonar els alumnes de 6è de 4 cordes, que interpretaran la cançó Balada de Lucas.
seguirem amb els alumnes de segon de música, que interpretaran la cançó Camí de cavall. que interpretaran la cançó És Maó.
que interpretará la canción Un señor damunt un ruc. Continuarem amb els alumnes del cinquè infantil de música, que interpretaran la cançó Sorinol.
A continuació farem l'acompanyament de sisè d'infantil. Que vengui la tutora, la Natàlia i la Joana, i els alumnes de sisè d'infantil. Bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per haver vingut i a les famílies dels alumnes de 5 anys i que estem a la darrera setmaneta. Vull dir que aquesta setmana acabam una etapa molt xula i moltes gràcies a tots i a totes famílies, àvits, àvies, concurs, per tot l'acompanyament que heu tingut. Gràcies a aquests tiets i tietes meus que són unes perles estupendes i moltes gràcies sobretot als meus companys de cicle, d'equip d'escola, perquè al final un fiet no s'educa tot sol, sinó que per educar un fiet és necessari tot una tribu. Així que gràcies a tots. I ara tenim sorpresa de Teresa, que us he dit, que sí, que tenim una sorpresa. La Joana i jo us hem preparat una sorpresa perquè, com que us hem tingut 3 anys, us estimam moltíssim i volem que tingueu un record nostre. Així és que ara us avisarem un per un, us donarem la sorpresa i podeu tornar al vostre puesto de la filera aquí en de 6, d'acord? Pots venir, Nacaman? Un aplaudiment per ella, per favor. Aplaudiment per Nacaman. Bravo, Laia. Senyor Mar, endavant. Bravo, Mar. Que bé, quina maestra. Que venien Zai. Bravo, Zai. Marta. Brian. Mohamed. Nauba. Nassim. Martina. Y Khaled. Ara que venguin els pares de Pacífic, per favor. Donant per finalitzar l'acte, moltes gràcies per les seves intervencions.
Com que enguany han plorat qui sempre plor, ells ara s'esforçaran un poquet en que jo plori i m'han fet una nota que ara ho llegirà. Intentaré no plorar. Les famílies et volem agrair la paciència, humor i sinceritat amb què ens has acompanyat aquests 3 anys. Gràcies per estimar el que nosaltres més estimam. Promoció 2023-2026. Gràcies.